Bona vesprada, estem així en la Fira de Sant Sebastià i avui tinc l'honor de rebre a Soledad Torija, que és la directora d'Imelsa de Medi Ambient, i a Juan Cascant, que és el promotor del projecte Microvinya de Muro d'Alcoi, per a que ens expliquen els projectes que hi ha respecte de fer de l'agricultura no solament un sector productiu, sinó un sector respectuós amb el medi ambient i amb el seu entorn. El que volem nosaltres és que aquestes experiències ens servisquen per a treure conclusions de cara a posar en valor el nostre teixit productiu agrícola en el poble i veure de quina manera de cara al futur podem treure-li un profit no solament econòmic, sinó ambiental i social a aquest tipus d'activitats. Esperem que la conferència siga productiva i tot un honor rebre aquestes persones avui en la Fira de Sant Sebastià. Estic així en Silla molt ben acollit, m'encontre estupendament i m'han convidat a que expliqui una cosa molt senzilla que fem en Muro, que senzillament és mirar a la terra, pensar que la terra és possible treballar-la d'altra manera i realment no m'he inventat res, senzillament hem tornat a posar en valor alguna cosa que antigament en aquestes terres nostres era possible i era viable. Estem treballant senzillament en 4 punts que s'han deixat per la cuneta en el model econòmic que ara està rebentant, que consisteix primer en remunerar bé el llaurador, tindre en compte l'ecosistema en el que vivim, apropar-se a la nostra cultura, generar un màrqueting vinculat o associat al nostre art i que això siga un poquetet l'aval o el sosteniment dels productes de la nostra terra que són els que al final ens tenen que tirar endavant. Senzillament és això. El projecte és reproduïble, perquè al final la grandea que té el País Valencià és la seva terra i senzillament s'han girat de cul. Celebra que ara molts ajuntaments hi hagi conselleries o regidories d'agricultura, que això era una cosa que es trobava a faltar, i per la meva part disposat a compartir aquest projecte amb la gent de l'Horta Sud, on podria encaixar perfectament.